Racons de Sant Fost. Benvinguts. Entitats amb entitats. Molt bona tarda. Avui tenim al racó d'entitats de Sant Fost a l'Associació per la Defensa i Llibertat Animal ADILA. I per parlar de tot el que envolta aquesta entitat, ens acompanyen a l'estudi de Ràdio Sant Fost la Sònia, la seva presidenta, i Núria, cofundadora i voluntària. Molt bona tarda a tots les dues. Bona tarda. Què és ADILA? Doncs ADILA és l'Associació en Defensa i Llibertat Animal, que neix a Sant Fost el 2016, i la nostra tasca principal ara mateix s'enfoca a les colònies ferals i doncs velar pel benestar de tots els animals de Sant Fost, ja sigui de l'espècie que siguin. Com surt l'associació? De qui és idea? Doncs ADILA neix, érem 3 voluntàries d'una altra associació i teníem més inquietuds que no pas alimentar els gats de colònia, i llavors entre les 3 vam fundar ADILA al final de l'any del 2016 i ens vam dedicar a això, a intentar ajudar a tots els animals, fos de la raça, espècie que fos, per donar una millor qualitat de vida, i sobretot ens vam enfocar molt que en aquell moment, Déu-n'hi-do el que hi havia de maltractament o de simplement deixadesa per part dels veïns de la població d'atendre els animals com es mereixien. Perquè estem parlant de gats que estan al carrer. Bé, quan vam començar, i ara mateix també, ens vam dedicar a qualsevol espècie animal. N'hi havia molts gossos que estaven en molt mal estat, aquí són moltes cases, amb molt de terreny, i n'hi ha molta gent que es pensa que com tens 1.000 metres de terreny, doncs pots deixar el gos dies i dies i dies sense sortir, fins i tot moltes cases de cap de setmana que el que feien és buidar el sac de pinso, i aquest sac de pinso els hi havia de durar tota la setmana, plogués, fes sol, fes molts d'ells lligats amb una cadena, molts d'ells sense tenir cap tipus de lloc on protegir-se si fes sol o plovia. Llavors va néixer perquè quan érem voluntàries de l'altra associació doncs sí que s'enfocava tot molt més a el que eren colònies ferals, que es necessita perquè n'hi ha moltíssims gats a Sant Fost, però se'ns feia curt, perquè veiem, clar, vas veient tot el que hi ha i no podíem quedar-nos amb els braços creuats. Per això va néixer ADILA, per intentar ajudar a tots aquells animals, fos de l'espècie que fos, a tenir una millor qualitat de vida. D'acord. Llavors, per centrar una miqueta, actualment, quins són els punts d'activitat vostra? Ara mateix nosaltres ens centrem una miqueta més en el que són les colònies ferals del poble i fem el que s'anomena mètode CER, que és caçar, esterilitzar i retornar aquests gats a la colònia durant el mateix dia, i se li fa una marca a l'orella perquè així sapiguem que ja estan esterilitzats. Llavors, què passa? Que tota aquesta activitat, que en aquesta població hi ha moltíssim terreny, hi ha moltes colònies a vegades descontrolades, i a partir d'aquí neixen noves necessitats, com per exemple moltes mamis que tenen cadells. Aquests cadells ens els emportem a cases d'acollida, a vegades amb la mare, a vegades sense, depèn la situació, fins que surten adoptats. Per tant, també tenim gats que surten del carrer per ser adoptats i, per altra banda, moltes vegades urgències de gats que tenen alguna malaltia, estan en mal estat al carrer, llavors els hem de portar veterinari, buscar a vegades acollida, un ingrés hospitalari. Llavors, és veritat que ara mateix ens centrem bastant amb els gats, perquè al no tenir un refugi és bastant difícil tenir cases d'acollida per gossos, però ADILA també havia rescatat molts gossos. De fet, els últims eren Otto i Vania, que eren d'una bencinera aquí, que estaven maltractats. Carai. Molt maltractats. I potser seria entrar ja molt en matèria, però m'explicaves que és agafar-los, esterilitzar-los, marcar-los, tot això té un cost. Sí, en aquest cas, les esterilitzacions, al mètode CER, hi ha una licitació amb l'Ajuntament, i es fa aquí en el veterinari del poble. Però després, per exemple, tot el que ve a ser ja cases d'acollida es fa càrrec ADILA. O, per exemple, algunes urgències veterinàries, nosaltres també costegem això.
Llavors, tot això, clar, involucra un cost i, per tant, necessitem fer més activitats per recaudar fons, com, per exemple, cada 3 mesos fem una paradeta davant del Mercadona, que hem estat aquest últim dissabte, que recollim pinso per les colònies, també per donar-nos a conèixer, etc. També per intentar donacions econòmiques, donacions de material, ja sigui per vendre coses, pinso que també ens dona la gent per les colònies. Per tant, a partir de les colònies es desenvolupa una miqueta totes les necessitats que tenim. Molt bé. Teniu idea de quants gats heu ajudat? Des de la Fundació de Vila? Ho teníeu comptat, això? Tots els anys no, però rondaran més de 1.000. Sí, més de 1.000. Sí, jo crec que bastant més. És una cosa que potser podríem mirar, però sí. I de gossos, Déu-n'hi-do, hem rescatat aquests 2 de la bencinera de la carretera de la Roca, eren 2 animals que portaven 8 i 9 anys tancats en allà amb una tanca molt gran, que sembla el que diem, no? Que com tenien metres per córrer, doncs ja era suficient. Estaven en unes condicions deplorables, de dolor, després també una camada d'un veí que va tenir una camada per vendre els gossos, unes preciositats de setters, vam aconseguir que no els vengués, que els poguéssim donar en adopció. El que sí que és veritat que amb el tema gos és això, no tenim cap refugi i l'Ajuntament, que tinguem clar que els animals de Sant Fost, tant els gats a les colònies ferals, són responsabilitat de l'Ajuntament. Vull dir, és una cosa que hauria de fer-se càrrec l'Ajuntament al 100%. Lògicament això ha canviat molt en aquests 9 anys. Fa 9 anys no hi havia pràcticament res, no entraven ni les esterilitzacions. Amb aquests 9 anys de lluita, d'esforç, de donar molt la matraca i de també aconseguir algun regidor de benestar animal que s'ha implicat moltíssim, doncs s'ha aconseguit tenir aquestes esterilitzacions, que no és un favor que ens fan, sinó que és una obligació que té l'Ajuntament. Nosaltres aportem temps, diners nostres, perquè tant la benzina com el nostre temps ho posem a la nostra butxaca. Amb el tema gossos, per exemple, sí que Sant Fost té un conveni amb una protectora, amb una o altra han anat canviant segons interessos, que això ens assegura, ens deixa una miqueta al marge de que si n'hi ha un gos perdut a Sant Fost, ve la protectora, el recull, el porta a les seves instal·lacions, mira si té xip, busca la família si la té, si no la té intenta posar-la a una adopció, i això ens dona una tranquil·litat perquè seria impossible, no donaríem a l'abast. Però sí que és veritat que de gossos Déu-n'hi-do els que hem rescatat, fins i tot porcs senglars, garris, ben petitons, que la mare l'havien atropellat, hem buscat santuaris on deixar-los, eriçons, també, ocells... Déu-n'hi-do. Qualsevol animal que nosaltres puguem ajudar, i està clar que nosaltres som persones que no tenim res a veure amb el món animal. Vull dir, la meva professió és perruquera, la seva professió és una altra, llavors no tenim cap relació amb el món animal en aquest sentit. Però sí que aportem el que nosaltres bonament podem i si nosaltres no sabem o no arribem, busquem ajudar amb altres associacions companyes. Molt bé, fantàstic. Com feu per distribuir aquests aliments que recolliu en aquestes paradetes? Bé, doncs jo principalment amb les colònies m'hi dedico deixo un dia a la setmana, un matí a la setmana, per anar al local que tenim i anar preparar tots els pinsos que puguin necessitar les colònies, que ens van avisant, sobretot amb elles, i em dedico a repartir-los, a repartir pinso per mitja població. De colònia en colònia? Sí, clar, les colònies, a veure, n'hi ha voluntaris que porten colònies que no viuen enlloc, o sigui, que estan o bé en un descampat o bé en un polígon industrial, llavors aquests normalment fins i tot alguns d'ells ho compren ell i se'n fan càrrec del pinso. A no ser que tinguem la recollida, que llavors sí que nosaltres podem aportar, però si no seria inviable. O sigui, jo tinc una colònia ara mateix molt petita, vaig començar amb una colònia a casa meva de 17, vaig aconseguir esterilitzar-los a tots i ara en són 5. I aquests me'n faig càrrec jo, no hi ha cap problema. Però clar, n'hi ha molts veïns que tenen colònies a casa seva perquè venen gatets a casa seva, els hi fan pena, els hi donen de menjar, i clar, si no s'esterilitzen això va creixent. Tampoc la solució és fer-los fora, perquè tu un gat et ve a casa teva i el fas fora, anirà a un altre lloc, acabarà parint, i allò no s'acaba mai. Per això moltes vegades diem, quan us vingui un gat a casa vostra, doncs aviseu tant a la policia, a l'Ajuntament, a l'associació, perquè així podrem controlar aquella colònia. Molta gent també pretén que agafem i ens emportem el gat. És inviable, és impossible, no podríem, ni tenim lloc,
ni tindríem temps per poder cuidar tots aquests animals. Però bé, entre uns i altres anem fent. Sí, la veritat que de colònies en tenim moltes, més de 300 gats, que realment el pinso que consumeixen és moltíssim. L'associació aporta una part, però no podem fer-nos càrrec al 100%. És gràcies a tots aquests voluntaris que també són alimentadors, són una peça clau que ens ajuden també. Llavors nosaltres li subvencionem una part. Aquests voluntaris que estan repartits per al territori de Sant Fost pertanyen també a l'associació o no tots? Bueno, és una miqueta complicat perquè hi ha com diferents seccions, no? Nosaltres tenim un grup de voluntaris que ara mateix doncs, està l'actual junta dins i després hi hauria uns 10 voluntaris, però els alimentadors, diguéssim que és a part, que no deixen de ser també voluntaris, no? Però ja tenen la seva pròpia colònia i ja fan suficient amb això d'alimentar-los perquè al final és una rutina diària. I els altres voluntaris que tenim a l'associació, en el grup de WhatsApp, que tenim, doncs és, per exemple, si necessitem alguna urgència, portar algun d'aquests gats a algunes urgències doncs, al veterinari, sobretot si esterilitzem, l'horari que tenen és portar-los pel matí, llavors necessitem gent del poble, des d'aquí fem una crida, sisplau, a veïns que disposin de cotxe pels matins, perquè moltes vegades és que la Junta mateix treballa pels matins, que és el més normal, llavors necessitem gent que pugui ajudar, no? A donar un cop de mà, a portar aquests gats al veterinari per poder-los esterilitzar. Llavors tenim aquest grup, també per si volen venir a les paradetes, col·laborar una miqueta, doncs en aquests ajuts que necessitem. Perfecte. Quines dificultats diríeu que us trobeu amb la vostra tasca? Bueno, la nostra tasca és que el més important és que un gat no té horaris. L'associació és 24/7, pot arribar una urgència en qualsevol moment, llavors aquesta és una dificultat, no? Nosaltres tenim el nostre propi treball, això és totalment altruista, llavors a vegades hem de descuidar una miqueta, no? O la nostra família, els nostres amics, per dedicar un moment a gestionar això i que a vegades és d'allà per allà les coses. Llavors aquesta és una miqueta la dificultat de que no pots preveure què passarà. Hi ha altres casos que sí, no? Per exemple, això, saps que els animals, les colònies tenen una rutina i més o menys quan consumeixen o quants tens a cada colònia, però a vegades surten aquestes urgències que, per exemple, fa poc, no? Una companya nostra, el mateix dia 15 d'agost va estar en un rescat. Tot el dia. Tot el dia, llavors, que al final... El rescat d'un gat? Sí, d'una mami amb uns cadells i clar, perquè entrin a la gàbia i tot això, a vegades no és d'immediat i a vegades costa. I jo sumaria un problema que trobem amb els veïns que no es consciencien de que la solució perquè se'n vagin els gats del teu terreny no és donar-los amb una escopeta de perdigons ni enverinar-los. I si neix una camada en el seu jardí tampoc és la solució agafar-los i ofegar els cadells. Per mi això és un problema molt gros. Fa 9 anys que Adila està lluitant i està intentant ajudar els veïns, perquè la paradeta també serveix moltes vegades perquè et vinguin a comentar, mira, m'ha criat una mami al jardí o m'han vingut 3 o 4 gats i nosaltres aportem l'ajuda que puguin necessitar, mira, et portem menjar, et portarem una gàbia, tu poses la gàbia als cases, ja, si no els pots portar tu, busquem algú que els porti, però es queda moltes vegades allà, no es volen implicar ni en això. És molt més fàcil fer-los fora, però és que si una mami pareix en un jardí i té 6 cadells i d'aquests 6 cadells 3 són femelles, als 6 mesos seran 4 femelles les que estaran prenyades. I això és el que se'ns descontrola moltes vegades, perquè no n'hi ha un recolzament. Com en tantes altres coses, per el que m'expliqueu, hi ha una manca de conscienciació. Total, i que moltes vegades ens trobem que molta gent del poble no coneix què és Adila. Adila porta 9 anys, no coneix els mètodes, els protocols, com es pot ajudar a un gat, no? Si per exemple trobem un gat que l'han atropellat, bé si està mort o no, doncs el primer protocol seria avisar a la policia local. Si el gat ja no té vida, l'ideal és, la policia fa el seu protocol de recollida d'animals i si, per exemple, està greu o qualsevol cosa, aquí sí que necessitem potser ajuda per portar-lo al veterinari a aquestes urgències que no saps quan t'arribaran. És difícil distribuir tot això. Quants sou ara mateix, Adila? Quants voluntaris sou? És que som molts.
Sí. Però el problema està en que, a veure, una associació de benestar animal, una associació d'animals està tractant amb éssers vius. Per tant, no és una cosa que puguis... No és una caixa que tu diguis bé, és divendres nit, la deixo aquí, dilluns al matí, ja veurem què faig. Llavors, voluntaris implicats en són. Està clar que cadascú té la seva feina, té la seva tasca i té les seves obligacions, i això està claríssim, jo també vaig deixar la Junta de Dila perquè no podia comprometre'm amb tot el que comporta estar a la Junta per problemes personals, però moltes vegades som un grup de voluntaris molt gran, però realment te trobes que no... Costa molt el compromís, és difícil, jo ho entenc, com en tot grup voluntariat altruista, però bueno, sí que és veritat que quan fem paradetes comptem amb uns que són fixes, no? I que, bueno, tenim uns voluntaris més o menys actius que ens poden donar un cop de mà, però cadascú té la seva circumstància i, bueno... Aviam, com nosaltres diem, és que estem malaltes de Dila. Sí. I llavors ho has de sentir realment. És complicat i és entenible perfectament, però també et trobes, ara mateix n'hi ha un grup molt maco i n'hi ha un grup molt implicat, una miqueta més, menys, però està força bé, però nosaltres ens vam trobar una vegada una voluntària que volia ajudar-nos i vam quedar amb ella al Campus Bar, i vam estar 2 hores explicant-li i tal, es va ficar amb el grup i no va contestar mai més en el grup. Llavors, d'aquestes... Això pot passar. Clar, llavors, te trobes que sí, ostres, tens voluntaris, però clar, necessitem un mínim de compromís, perquè és el que diem, no són caixes, són éssers vius, que no entenen, com ha dit la meva companya, ni de dissabtes, ni de diumenges, ni de festius. Ara mateix el que dic, ara mateix és que hem sigut a vegades voluntaris, grup de voluntaris de 20 i pico, però realment... Per això dius, quants voluntaris sou? Doncs sí, ara sí que n'hi ha un grup de voluntari maco, la veritat, de voluntariat maco, que s'implica i que ara mateix l'altre dia la paradeta feia goig, que volíem fer una foto perquè, ostres, feia goig i al final, amb tota la tasca que porta a fer la recollida, doncs no la vam fer. Però donava gust veure el grup de gent que hi havia. I fins i tot una nova voluntària que es diu Elsa, que és una nana joveneta, i que la pobra va estar allà currant, anotant tot el que anaven donant i des d'aquí una abraçada i moltíssimes gràcies perquè s'ho mereix. Perfecte. Si algú dels oients vol ser voluntari, vol apuntar-se de voluntari a Dila, què ha de fer? Doncs mira, posar-se en contacte amb nosaltres a través de les nostres xarxes socials, ja sigui a l'Instagram o bé per Facebook o també al correu electrònic que és adila@sanfos.gmail.com i també tenim un número d'empresa de Dila, que ara us comunicaré el número de telèfon. Aquest telèfon el té una companya que treballa, per tant és molt important que sigui per WhatsApp, perquè clar, per telèfon és complicat perquè està treballant i no el pot agafar. Sí, sobretot que ens deixin missatges perquè a vegades... Si donem número de telèfon, però contacte per WhatsApp. Sí, perquè estàs treballant, no pots deixar la feina per atendre el telèfon. Sí, el telèfon és el 649 60 33 55. I això, sempre estem també actius a les xarxes socials i hi ha moltes maneres d'ajudar, ja sigui només amb el simple fet que comparteixin les nostres publicacions, per exemple, ja és un fet que ens ajuda per ajudar a altres animals, a cases d'acollida, ja siguin donacions de material, que també sempre anem al mercat de segona mà, i allà també recollim forces dinerets. De moltíssimes donacions que en fan els veïns. Els veïns ens donen tot allò que no els agrada o que ja volen canviar-ho, doncs l'altre dia a la paradeta ens van portar un munt de bosses de coses que ja hem dit, ja hauríem de fer un mercat de segona mensual perquè ja no ens hi cap. Sí, i això, també tenim molt important el teaming, que el teaming no sé si sabeu què és, però és €1 al mes i et pots apuntar i només que... Explica-ho bé, això. Sí, doncs t'apuntes a través del link, si poseu teaming a Dila ja us surt, és €1 al mes, que és menys d'un cafè i a nosaltres ens ajuda moltíssim, només que un 20% de Sant Fos fos teamer ens ajudaria molt i ara mateix només tenim 50 teamings, llavors costa molt que la gent arranqui, però d'aquesta manera ens assegurem aquesta donació mensual. Doncs és una molt bona idea. Sí, està molt bé.
També, ara que aprofito per fer així una miqueta de publicitat, però Molt bé. bueno, que tot és pels animals, Sí. Ara mateix també tenim actualment la loteria de Nadal, que són participacions de 3 euros, que hi haurà en diferents establiments d'aquí de Sant Fos, com Terranova, O2 Garden, Olga Frank, Perruqueria Vives, i si voleu adquirir la vostra participació doncs ens ajudarà moltíssim. I també volem agrair als establiments d'aquí de Sant Fos que ens ajuden, que per exemple Àngeles, la cafeteria de Can Coromines, i el Bar Campus Bar són punts de recollida de donacions, que per nosaltres és important tenir aquest punt de retorn perquè moltes vegades no podem anar a buscar segons quines donacions, en quin horari, per quedar amb la gent ens és complicat. Per tant, ens facilita. Des d'aquí també volem fer una crida, que si hi ha més establiments que vulguin col·laborar estarem encantats, sobretot si són del poble, per fer poble entre nosaltres. I també 2 tendes de pinso, Terranova i Pinsos Garden 4, que fan un 10% de descompte en els seus productes perquè la gent els pugui comprar i donar a l'associació i nosaltres passar-los a recollir. I bueno, que estem per ajudar, qualsevol cosa doncs ens poden contactar. També per adopcions, tenim molts gats per donar en adopció i ens ajudaria molt, la veritat, la difusió. Només la difusió ja fa molt. Fantàstic. They call me the cat with 900 lives. I prowl the streets in the dead of night. Als voluntàries a Dila està clar que els uneix l'estimació als animals i amb aquesta bandera realitzeu una tasca encomiable i segurament poc reconeguda. Ens heu revelat que la gent no coneix qui és Adila i poder explicar-lo seria un objectiu pràcticament imprescindible. Esperem haver ajudat amb aquest espai a difondre tot el que feu, a ensenyar qui sou, que soni més el nom d'Adila, i us donem les gràcies. Us donem les gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda aquí a Racons de Sant Fos. Us animem a que continueu així i que feu aquesta tasca molt més gran. Repeteixo, Sònia, Núria, moltíssimes gràcies i fins aviat. Moltíssimes gràcies a vosaltres per obrir-nos aquest micròfon i donar-nos l'oportunitat de poder expressar i explicar el que som, el que fem, i tant de bo t'escoltin els veïns de Sant Fost i intentin recolzar-nos una miqueta més perquè de veritat que és molt dur, molt dur fer aquesta tasca. Moltes gràcies. Fantàstic, a vosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu. Adéu.